Ei, veniu, mireu què he trobat. Què? Globus. Hola. Voleu fer un joc? Sí. Doncs vinga, va, comenceu a inflar els que farem un joc. I vosaltres a casa també. Mireu, doncs ara deixareu tots els globus i me'n quedo jo un sol. Aquest, vale. Deixeu-los tots aquí. Mireu, al terra, el vols deixar al terra, Pau. Llavors, ens col·locarem en línia recta i jo em posaré al mig i tiraré la pilota a un de vosaltres. Per exemple, puc dir Èlia, nas. Si dic Èlia, nas, la Èlia ha de tirar. Passar-me la pilota amb el teu nas. Agafes... Però això no és un globus. Bueno, he dit pilota, volia dir un globus, gràcies. Llavors, me la passes i llavors vens tu aquí al mig i li dius a una altra persona. En total ho heu de fer dos vegades cadascú. Si algú no ho fa bé o li cau el globus a terra, perd. Com ho teniu a casa? Bé? Comencem? Esteu preparats? Sí! Doncs començo i faig... Marta, peu! Molt bé, vens tu al mig, ràpid. Va, toca tu. Pau, orella! Molt bé, vinga. Ataca! Èlia, cap! Esquena! Ui, em sembla que ja hauria perdut jo. Marta, genoll! Ai, també us he perdut! Et toca! Pau, colze! Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé! Èlia, mà! Et toca a mi! Ingrid, panxa! Oh, que difícil! Doncs ara ja sabeu jugar. Mireu, he col·locat els globus a la paret. Llavors, es tractarà d'anar a buscar un globus, sí, i posar-lo a la capsa. El primer que em posi dos és qui guanya, oi que és fàcil? Sí. Doncs ara ho complicarem una miqueta. No es pot utilitzar en cap moment les mans. Sí? Preparats? Serà difícil. A casa també? Doncs, Èlia. Ja em col·loco aquí, no? Perfecte. Doncs, tots a la mateixa alçada. A casa, va, que ja dic, eh? 3, 2, 1, ja! Vinga, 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 vinga. Que no s'escapi, que no s'escapi, l'heu de posar dintre. Perfecte, perfecte. Vinga, vinga, vinga. Un altre, un altre. Doncs... Sí! Hauria guanyat la Marta. Crec que si faig alguna festa d'aniversari, faré més d'un joc com aquest. Sí, ens ho passarem genial. Genial!